Hola, sóc Pau Feniosa, artista visual, i em dedico a crear experiències interactives. El projecte que he fet amb Planeta The Book consisteix en un videojoc el qual pots controlar una balena amb la mà. I mitjançant la mà pots anar navegant pel mar. El joc intenta transmetre moltes coses, però sobretot transmetre la importància dels ecosistemes en el món. En aquest cas, he agafat de l'ecosistema les balenes, perquè és molt important, perquè tenen un gran impacte en la reducció de CO2, que durant el videojoc es va narrant la importància de les balenes i al mateix temps en com el ser humà impacta en el seu ecosistema i com se'l va carregant poquet a poquet. És molt important durant el joc, al tu controlar la balena és el teu avatar i tu connectes molt amb ella. A l'hora de navegar, navegues amb altres balenes i les sents, aleshores empatises molt en elles. Aleshores, al final del joc, quan tortura un poc a la balena i contamina les aigües, la fa col·lisionar contra vaixells, està mort i el propi usuari es queda orfe i no té un avatar. Això fa que el missatge que es vol transmetre, de normal no l'escoltarien, però amb la balena surcant els mars i ells sentint-se com ella, els fa empatitzar i com a que el missatge entra més a dins de la persona.